Bon dia a tots i totes i moltes gràcies per haver vingut en aquesta convocatòria de roda de premsa amb un motiu crec que il·lusionant, que és precisament aquesta segona edició de la Trail Nocturna d'Esfarts, que a més m'us recordarà que Menorca és precisament destinació Starlight i faró entorn a un paratge d'excepció. Només és possible gràcies a la coordinació d'aquells que estan al darrere. Para el acuartelamiento San Isidro, para la UAPRO San Isidro, es un honor, un privilegio y es algo muy positivo el poder acoger la llegada de una prueba deportiva de estas características. El ejército fomenta la vida saludable, la actividad deportiva y entonces siempre estamos predispuestos a colaborar con este tipo de iniciativas. Van anar a l'Ajuntament de Maó i en 5 minuts ens va donar tot el suport, totes les facilitats i després, amb el dia a dia, ha estat així. I en David, a l'exèrcit, la veritat és que quan hem començat a dissenyar el circuit, hem començat a mirar com podíem fer tota la logística allà dins, veus que hi ha una il·lusió i veus que realment l'exèrcit aposta per l'esport i per la salut. Tenim moltíssima ajuda d'empreses privades i de primer nivell. Hi ha pocs esdeveniments que tenen tot aquest suport. Aquesta prova d'una línia salta creix un 75% d'inscripcions. Passam de 300 inscrits que teníem l'any passat, enguany passam a 500 inscripcions. Vull dir, crec que com estem en la situació que estem, estem més que contents. Aquesta segona trail d'Esfarts nocturna que ajuda justament a consolidar aquest mes de setembre, que jo crec que ha de ser un dels objectius de les administracions públiques i en aquest cas de l'Ajuntament de Maó. Per això crec que és molt bona notícia i hem de posar en valor aquest increment de les inscripcions, un 35% que no són només participants, sinó moltes vegades famílies, fills, amics que venen també i aprofiten l'ocasió un cap de setmana o fer uns dies a Menorca.